bones. Benvinguts a un altre d'aquests vídeos que us estic penjant aquest estiu de les meves lectures del confinament. El que passa és que avui us porto una altra cosa. Avui no us porto cap lectura del confinament, sinó que us porto una recomanació d'un llibre que vaig escriure fa 3 anys, va sortir publicat, juntament amb l'historiador Pau Parra, que és aquesta història del Futbol Club Borges. 1917-2017. Clar, pel títol ja entendreu, ja haureu diguéssim, deduït que evidentment es tracta d'un llibre sobre el centenari del club de futbol borgenc per excel·lència, que ens va encarregar l'equip de futbol juntament amb l'Ajuntament de les Borges i que es va publicar dins d'aquesta col·lecció, el plançó d'editorial Fonoll de Juneda. El llibre és un llibre modest que l'únic que volia era explicar tot allò que poguéssim sobre el club de futbol borgenc. És la història d'un club fundat, diguéssim, dins d'un context polític complex, com és els anys 10 del segle XX, que neix, diguéssim, vinculat a la tradició, diguéssim, republicana i catalanista local, però que s'anirà transformant al llarg del temps, adaptant-se a cada una de les realitats polítiques que li tocarà viure al llarg d'aquests complicadíssims 100 anys que ha viscut, i diguéssim que serà, diguéssim, una de les columnes dels puntals per entendre la societat borgenca al llarg del segle XX. La història dels clubs de futbol d'aquest país són una part imprescindible per entendre el país mateix. La polèmica, diguéssim, d'aquests dies entre si Messi ha de marxar o no del Barça és un bon exemple de la popularitat d'aquest esport i de les passions que aixeca, i el Futbol Club Borges no és en absolut una excepció de tot això, sinó tot el contrari, no? És un exemple de militància política, però també de militància social, cultural, esportiva, del conjunt de la població borgenca. El Futbol Club Borges és un exemple d'èxits i de fracassos, com el conjunt de la societat, no té cap secret en aquest sentit, que ens explica la història d'un club petit que va creixent a poc, que passa situacions complicades, per exemple, durant la dictadura de Primo de Rivera o durant la transició l'any 75, en què arriba, diguéssim, a parar la seva activitat totalment, però també és una història d'èxits, no? De personatges que passaran a la història del futbol lleidatà, català, borgenc i garriguenc, però també, diguéssim, espanyol i europeu i mundial, amb personatges de la talla del Josep Juncosa, per exemple, que va jugar amb l'Atlètic de Madrid i la selecció espanyola, o el Manuel Siete Pulmones Martínez, que sota aquest, diguéssim, pseudònim tan potent, a vegades un personatge que estimava profundament el club, que va jugar al Màlaga, al Melilla, al Lleida, i que va dedicar bona part de la seva vida a construir el futur del Futbol Club Borges, no? I a garantir la continuïtat del projecte esportiu durant els difícils anys de la dictadura franquista, per exemple. La desaparició momentània, per exemple, l'any 75 del Futbol Club Borges, que semblava que hagués de ser el cataclisme definitiu d'aquesta entitat esportiva, en realitat va ser com un ressorgiment entre les flames, perquè pocs anys després, una dècada després, ja es parlava del Super Borges, no? Un Super Borges que ascendia 2 categories seguides en 2 temporades, per exemple, no? I que ens va arribar l'any 2017, l'any del centenari, precisament, a pujar a primera catalana, de manera que va ser el centenari més rodó i més perfecte de la història. En el llibre mirem d'explicar tot això, mirem de reflexionar una mica sobre el que és el fenomen del futbol a les Borges,
i del que representa el Futbol Club Borgenc per al conjunt de la societat, però insisteixo, és un llibre modest sobre aquesta part, aquest fragment de la nostra història. Si el voleu adquirir, en teoria l'han de tindre disponible a Editorial Fonoll, si no a qualsevol llibreria borgenca segur que en tenen algun exemplar, si no a l'Espai Macià de les Borges segur que també el venen, i si s'ha acabat doncs haurem de demanar que en facin una segona edició. En fi, dic que aquest llibre no hauria estat possible evidentment sense el Pau Parra, que és l'altre company, l'altre historiador que va escriure la segona part, bàsicament, de la història del Futbol Club Borges, i sense el suport de l'equip borgenc i de l'Ajuntament de les Borges. En fi, si us agrada, deixeu aquí als comentaris alguna idea sobre aquesta història del Futbol Club Borges i ens veiem al proper vídeo. Que vagi bé.